La importància de la gestió de les sobredats a Catalunya és ben palesa des del moment que la llei forestal, l'any 88, ja dedica un capítol especialment a la millora de sobredats, tot i que la superfície de l'espècie no supera el 7% de la superfície forestal. Per l'altra banda, d'aquestes 67.000-70.000 hectàrees, depèn de, de la font d'informació que agafem, eh, tenim que a la meitat, aproximadament les 33.000 hectàrees, estan planificades en un pla de gestió i d'aquí surt el 100% de la producció de suro. Quan es mira en termes de, de planificació potser no és molt important, però el tema de producció pues, jo crec que sí que és molt important. En el tema de certificació ha començat una mica més tard. Actualment estem sobre un 7% de superfície certificada, tot i que va augmentant progressivament, gràcies sobretot a l'empenta que li ha fotut Corcho del País, que també col·labora en aquesta jornada, i jo crec que això és motiu de, de satisfacció per tots. tots. No? D'aquesta superfície, els darrers anys la producció ha baixat una mica comparat amb, amb si parléssim d'una dècada enrere, es podien situar en els 3.000-4.000 tones de suro anualment, el que havia suposat unes 1.000-1.500 hectàrees de pela cada any. Però encara, si mirem els números que he dit abans, encara queda la meitat de la superfície de suro de Catalunya amb un potencial productiu molt important. Com deia, la importància de, del, del, de sector, del sector sure, perdó, a Catalunya és tan important que és l'única espècie a Catalunya que té regulada normativament la seva silvicultura, que ens diu què podem pelar, com podem pelar i quan podem pelar. Això no passa en cap altra espècie. D'aquí que de sempre a Catalunya ha tingut clar la importància d'aquesta espècie i d'aquest sector. No? D'altra banda, també sabeu que des del centre de Bogotà portem ja molts anys impulsant la gestió activa de les suredes, gestionem línies d'ajudes finançades per la Unió Europea, en la qual en els darrers 10 anys s'han subvencionat unes 17.000 hectàrees en tractaments fitosanitaris, en ratllat del suro, pela de suro de qualitat reduïda i després el Això sense comptar les estassades, que ja sabeu que també són molt importants en quant a calés. No? Eh, aquest volum de, de subvencions suposa una inversió de 4,5 milions d'euros per part de l'administració. Aquí s'ha d'afegir un 20% que posa la propietat. Alguns coneixen l'estudi que va fer el centre, la qual de cada mig milió d'euros que, que destina l'administració als ajuts forestals, l'impacte real sobre el terreny es doble cap al milió d'euros, comptant els retors d'IVAs, IRPFs i totes les taxes i, i fiscalitat. No? Un altre punt que demostra la importància del sector és l'impuls de la recerca que s'ha tingut, sobretot de la gestió, en la qual el centre hem participat. Ja una mica fa uns anys que es va impulsar un estudi en col·laboració amb l'IRDA per veure quina era l'afectació o com afectava els diferents tipus d'estassada, les diferents intensitats d'estassada sobre la producció del sur i la seva qualitat. Es va treballar molt amb el problema de la, de la formiga Lassius bruneus, i darrerament hi ha una campanya que impulsa el Departament d'Agricultura molt important per la lluita contra el cor, que com la majoria de sabeu és un dels problemes més importants que tenim avui dia. Eh, també m'agradaria parlar una mica de, de la sureda com a ecosistema, com un ecosistema mediterrani emblemàtic eh, emblemàtic i, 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 sempre gestionat del ramà de l'home. Hi ha inclús hi ha dates, de, referències d'utilització de, del suro per part dels egipcis, dels fenicis, dels grecs, dels romans, i realment jo crec que aquí encara tenim possibilitats de posar en valor un paisatge i un ecosistema molt emblemàtic dels més biodiversos de la Mediterrània que està centrat específicament en la regió mediterrània no n'hi ha un altre lloc del món i jo ara recordo molt clarament les cares de, de quan venen forestals europeus i veuen les soledades pelades per primera vegada i es queden impressionats, és una cosa que impressiona la primera vegada que es veu no? Jo crec que és un paisatge a tenir en compte, és un actiu que hem de potenciar, que hem de protegir i que l'única manera que tenim de fer-ho és la seva gestió, perquè són superfícies gestionades històricament des de sempre. Històricament des de sempre fins al punt que a Extremadura s'ha creat un ecosistema nou, que són les deesses. I tothom està content, inclús els ecologistes. És una mica per mirar-ho, no? Uh, jo en aquest aspecte vull, volia remarcar aquest fet. Uh, la millor manera que tenim per, uh, per protegir les suredes és la seva gestió. En quant a la certificació forestal, uh, per mi no és més que el reconeixement uh, de la feina ben feta. Quan es destapa una ampolla de vi en una taula, que sempre és motiu d'alegria, i surt allà el cellell PEF, uh, només estem fent que reconeixer uh, la bona feina que fan els servicultors, com sabem, els mercats cada vegada són més exigents en temes ambientals, eh, eh, sobretot fora d'aquí, aquí encara no tant, però sí que en el nord d'Europa, tot el que no sigui respectuós amb el medi ambient, tot el que no, posi, no porti cellers de qualitat, cellers de eh, vers, per dir-ho d'alguna manera, no hi ha mercat. Llavors, aquí s'obre una possibilitat molt gran per tirar endavant amb la certificació i, i, i obrir aquests mercats no? als nostres agricultors.